Recomana'm, una iniciativa d'Ara Multimèdia. Hola, sóc Marc Grau, redactor web i periodista. I a hores d'ara estic enfrascat en dos llibres. El primer és d'un alcoià, es diu Josep Lluís Santonja, La desfeta d'Alcoi, i narra els fets que van succeir en esta ciutat en la Guerra de Secessió. Per cert, que no vas poder comprar en cap llibreria, vas tindre que anar a una botiga online de col·leccionistes per a poder aconseguir este llibre. El segon el tinc en este e-book i es diu Vae Victus, que és d'Albert Sánchez Pinyol, que és la continuació d'un llibre que em va encantar també d'Albert Sánchez Pinyol, que es diu Victus i que narra la caiguda de Barcelona en 1714. Pel que fa al cine, la veritat és que esta temporada, abans de tot això, vaig anar a prova al cine i em van encantar pel·lícules com Paràsitos i Abú, que és una manera de veure com es reparteixen la pobresa als pobres, i em vaig quedar en ganes, perquè van tancar el cine abans, de veure Especiales, que és una història verdadera de dos amics que van fundar una fundació per ajudar a les persones autistes en França.